només el 25% s'invertiria en obra civil, mentre que el 50% de la inversió seria en components mecànics, càpsules d'emmagatzematge, etc., i el 25% restant amb equipaments d'altres sistemes d'enginyeria, supervisió i posada en marxa que realitzaran els propis enginyers d'empresa. Aquí veurem un cert paral·lelisme, com us ho expliquen els companys d'Alemanya, amb què és el que els va passar allà i què és el que els està passant allà, però aquí són les persones que acaben treballant en aquestes instal·lacions. La major part de la inversió, doncs, no es recaurà sobre el territori on s'instal·la el cementiri, sinó que anirà a parar als indrets on s'elaborin aquests components mecànics o bé a les butxaques dels tècnics d'Enresa o d'altres especialistes que es desplaçaran al territori per procedir a la supervisió i posada en marxa d'aquesta planta. Els llocs de treball durant el període de construcció aniran directament relacionats als percentatges d'inversió, és a dir, la major part dels 3 llocs de treball que prometen que es generaran durant la construcció no recorren el territori on se construeix el cementiri i, en qualsevol cas, com diu la pròpia convocatòria, aquests llocs de treball només estarien garantits per als primers 5 anys. Els llocs de treball un cop el cementiri entrés en funcionament són un misteri, ja que no estan esmentats ni en la convocatòria ni en el document explicatiu del projecte. Segons els moments i els llocs, alguns diuen 60, altres 90, altres 100. En qualsevol cas, se tractaria, com us he dit, de llocs de treball altament qualificats i dels territoris aspirants difícilment podrien cobrir en la seva totalitat. Els suposats beneficis econòmics que el Ministeri d'Indústria promet per al territori que l'aculli, recordeu, uns 6 milions d'euros, ara diuen, són la meitat dels 12 milions d'euros que dien fa un any i pico, que el mateix Ministeri ho anava prometent. Aquests beneficis, actualment, i això ho hem repetit diverses vegades, estan penjant d'un esborrany d'ordre ministerial, és a dir, d'un document que encara no ha estat aprovat, i que parla d'un màxim de 3 milions per al municipi que l'aculli i 3 més a repartir entre la resta de municipis. Per tant, qui garanteix que s'aprovarà finalment aquesta ordre? Si fa un any ne prometien 12 i ara 6, qui assegura que finalment no sigui una quantitat inferior a aquests 6? I cal recordar que el municipi de Borsa d'Holanda, aquest que ens posen com a exemple, per tindre el cementeri només cobra 100.000 euros anuals en concepte d'impostos com qualsevol altra activitat econòmica pagaria. En qualsevol cas, una ordre ministerial, com sabeu, se pot canviar d'una setmana per l'altra. A nosaltres ens interessen exemples, com us deia, que siguin realment aplicables al cas d'Escó i al cas de la Ribera, és a dir, exemples amb els quals ens hi podem veure reflectits per la nostra estructura social, demogràfica, en fi, econòmica, en definitiva geogràfica. I sabem, per la pròpia experiència, i a més, tal com afirma el propi govern de l'Estat espanyol, que l'activitat nuclear, qualsevol activitat nuclear, té un impacte negatiu en els territoris. En aquest esborrany que us comentava al paràgraf anterior d'ordre ministerial, de 30 de desembre de 2009, on se prometen aquells diners que rebria el territori, se pot llegir. Los municipios mencionados aún mantienen una marcada dependencia económica de las instalaciones nucleares debido a la baja incidencia que las mismas han tenido en su desarrollo económico. Ni més ni menos que l'exemple que també ens explicaran de Gorleben. I a més, podem comprovar com l'activitat nuclear no significa el progrés per als territoris on estan instal·lats aquests equipaments, ja siguin centrals nuclears o cementeris. Tenim evidències objectives que Escó perd 12 habitants per any des de la seva posada en marxa, o des de la posada en marxa de les nuclears, és a dir, entre el 86 i el 2009 Escó cada any perd un promís de 12 habitants per any. A més, té un polígon industrial buit. Com tots sabeu, l'única activitat econòmica que ha sigut capaç de treure és un rentador de cotxes. I, a més, tota aquesta activitat acaba provocant paradoxes com que la comarca de la Ribera d'Ebre, tot i ser la que té el PIB per càpita més alt de Catalunya, és al mateix temps la comarca catalana amb el percentatge més elevat de població que viu en condicions de pobresa. Un 17,4% de la població de la Ribera d'Ebre, segons l'anuari de la pobresa de Caixa Catalunya de l'any 2002, viu en condicions de pobresa. Precisament per tindre aquest PIB per càpita tan elevat, la Ribera d'Ebre ha deixat de rebre molts milions d'euros en concepte d'ajudes europees al desenvolupament. O, a més, té problemes en què els sectors agrícoles de la comarca, tot i que fan uns productes excel·lents, no gaudeixen de distincions de qualitat, com són denominacions d'origen o indicacions geogràfiques protegides. També ens trobarem alguns paral·lelismes amb el cas de Gorleben. A més, també sabem que el Cabril, el Hornachuelos, a Còrdoba, en el cementeri de residus de mitjana i baixa intensitat que gestiona Enresa. Sí, la mateixa empresa que ara ens volen colomar aquest cementeri Escó. No ha complert les expectatives creades inicialment
ni s'han complert les promeses que l'empresa pública va fer al seu moment. Declaracions dels alcaldes de la zona del Cabí posen de manifest aquesta situació. Aquí no hay industria ninguna, de crear trabajo nada, aquí la gente emigra, el pueblo está muerto sin vida, el Cabil no ha dado vida ninguna aparte de los cuatro que trabajan allí, la gente se ha seguido yendo, el Cabil no ha servido para mantener el censo de población. Són frases que han dit els diferents alcaldes de l'entorn del Cabil durant aquests últims mesos. Efectivament, segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, el municipi de Hornachuelos, així com els tres de l'entorn, que són Puente Huecuna, Las Navas de la Concepción i Alanís, perden població des de l'any 89, el cementeri funciona des de la segona meitat de la dècada dels 80, a un ritme de gairebé 200 habitants per any. Els quatre municipis de l'entorn del Cabril, i el prop, o sigui, el propi de Hornachuelos, més els tres de l'entorn, cada any perden un promig de 200 habitants per any en el seu conjunt. Això són 3.000, gairebé 3.200 habitants menys que unes pèrdues que representen ser un 20% menys de la seva població des que es va posar en marxa aquest cementeri. Els productes agroalimentaris de la zona no es poden vendre amb el nom dels municipis afectats i s'han de comercialitzar amb una altra marca i un altre nom. Segons dades d'Enresa, l'empresa que gestiona el cementeri, l'any 2008 al Cabril hi treballaven 118 persones i només 20 eren d'algun d'aquests quatre municipis. És a dir, un 19% de la plantilla era de la zona, el resto venien de fora. També sabem per boca de la diputada dels Verds, Rebecca Harms, que és d'un poble, a més, filla d'aquest entorn de Gorleben, diu, les regions d'Alemanya que acullen cementiris nuclears, n'hi ha d'alta i n'hi ha de baixa activitat, segueixen sent tan pobres com els anys 70, que és quan se van iniciar la construcció d'aquests. Que molts dels diners que s'havien d'invertir paral·lel al cementiri es van invertir fora del territori i que els llocs de treball que aquest centre havia de promoure van recaure en gent especialitzada i no pas en veïns del municipi o de la demarcació. Per tant, i per aprofundir en totes aquestes dades, en aquest coneixement de quina és la realitat d'una zona que en aquest cas fa més de 20 anys que acull un cementeri, avui, a través de l'eurodiputat Raül Romeva, d'Iniciativa del Grup Parlamentari Europeu dels Verds, vam contactar amb aquestes dues persones, aquests dos invitats que tenim avui aquí. Per una banda, qui més a prop meu, tinc el Martín Donat, que és diputat del Consell de Districte, d'aquest districte que és equivalent a la Diputació, que és un càrrec electe elegit pels ciutadans, però és que a més dins d'aquest Consell de Districte és president de la Comissió d'Energia Nuclear i de Seguretat Pública d'aquest districte de Lutxodam. I per altra banda, més allunyat de mi, tenim el senyor Hans Werner Herzog, que és pagès i portaveu de l'Associació Agrícola de Gorleben. I com us deia abans, ells dos porten, abans de la creació d'aquest cementeri, lluitant contra aquesta instal·lació. Abans m'ho recomanaven, que el que estem fent és molt positiu, en el sentit d'adelantar-nos a la decisió, perquè sempre és més fàcil pelear contra un projecte que no pas contra una realitat. En tot cas, ara us deixo amb ells, que sigueu benvinguts i us demanaria un fort aplaudiment per l'esforç que fan de vida des de la nostra. Bé, estructurarem una mica l'assemblea. Ells faran una breu presentació. Avui és la tercera vegada que estan en reunions, al matí hem fet una reunió amb càrrecs electes, per cert, no ha vingut cap regidor ni cap alcalde de la zona nuclear d'Ascó, personalment considero que això és una vergonya, que no vingui cap càrrec electe d'aquests municipis, almenys dels més directament afectats, ni del govern ni de l'oposició, i com us deia, porten aquesta reunió del matí amb càrrecs electes, a la retarda hem fet una reunió amb el sector socioeconòmic. Per tant, ells us faran una breu exposició amb traducció simultània contínua, és a dir, aniran fent fragments i aniran sent traduïts pels dos traductors que tenim a punta i punta, i després seria molt interessant que vosaltres poguéssiu llegir les preguntes que considereu convenients. És una manera lenta de treballar aquesta, però en qualsevol cas pensem que pot donar molt d'interès per a les vostres inquietuds. Buenas tardes a todos.